confien en el programa, doncs ens fan arribar les seves denúncies. I obríem justament amb una de les denúncies que ens veu fer arribar des de l'estadi municipal Pau Negre de Montjuïc. Ho dèiem abans, que ha de ser entrenar suposa tota aquesta disciplina, haver-ho de fer a les fosques. Doncs es van posar en contacte amb el Tot es mou per denunciar la situació que estan vivint i resulta que les instal·lacions que compten amb l'únic camp d'hoquei herba de Barcelona estan... L'únic camp d'hoquei herba de Barcelona estan a les fosques sense llum. Jordi Arròs, com pot ser això? A veure... Doncs mira, Helena, t'explico. Ara mateix som enmig d'aquest camp d'hoquei herba. És l'únic camp d'hoquei herba municipal que hi ha aquí a Barcelona. És el complex esportiu Pau Negre, aquí a la muntanya de Montjuïc. La veritat és que som un lloc privilegiat. Som just davant de l'estadi olímpic Lluís Companys. Aquí també al costat hi ha el Palau Sant Jordi i aquí hi ha un desnivell i al costat d'aquesta instal·lació, d'aquest camp d'hoquei herba, hi ha també un camp de futbol i unes pistes d'atletisme. Doncs, com molt bé deies, estan sense llum. Estan sense llum des de finals d'agost, quan es va produir el robatori del cablejat de coure, un robatori que va malmetre tots els comptadors i, evidentment, tot el cablejat. Això, evidentment, és un perjudici greu pels esportistes que entrenen, que juguen en aquestes instal·lacions. Són un miler d'esportistes i la meitat dels quals són mainada. Ens acompanya just en el costat aquesta porteria, per cert, d'hoquei herba molt malmesa, la Montse Pere Arnau. Ella és membre de l'associació d'usuaris de les instal·lacions del Pau Negre. Bon dia. Bon dia. I també la Cecília, ella és jugadora d'hoquei herba. Bon dia, Cecília. Hola, bon dia. Gràcies per venir. A vosaltres per avisar-nos que esteu patint aquesta circumstància, més d'un mes jugant, entrenant, sobretot a la tarda, a les fosques, per culpa d'aquest robatori. Què és el que ha passat i com és que s'està produint aquesta situació que s'està allargant en el temps? Bueno, el que ha passat és que hi ha hagut un robatori i portem un mes i mig sense llum. S'ha avisat, s'ha notificat a Degis /Foros, que són els que gestionen la instal·lació, i hi ha hagut resposta de que ja treballaran, però no sabem ni temps ni terminis ni res. El que voldríem nosaltres seria una solució ni que sigui intermitja per poder seguir funcionant, perquè hem hagut de reubicar tots els equips que tenim en entrenaments, els hem hagut de reubicar perquè no hi ha llum. Bueno, hi ha llum fins a les 8, cosa que d'aquí 4 dies a les 6 és fosc. O sigui que no anem bé. Perquè aquí, com dèiem, és l'únic camp municipal d'hoquei herba. Al costat també hi ha un camp de futbol i unes pistes d'atletisme que formen part del mateix complex esportiu i que també s'han quedat sense llum. Quanta gent afectada? Quants equips i quins equips estan afectats per aquesta manca de llum en aquestes instal·lacions? Aviam, som 1.000 usuaris, uns 500 són nens, 500-600, i som 3 clubs, el Catalonia Hockey Club, Barcelona Hockey Club i la secció d'hoquei herba del Futbol Club Barcelona. I després hi ha unes seccions de futbol que venen a entrenar a la tarda també, que deuen pertànyer a alguna escola, no ho sé ben bé, i atletes que venen a córrer, que pertanyen a l'Espicornell. Cecília, tu ets jugadora d'hoquei herba. En quin equip jugues? Bueno, ara estic lesionada, però jugo a segona i també en un equip que tenim de mamis, però també soc mare, soc tieta de nens que entrenen aquí i porto més de 10 anys al club i bueno, anem veient una mica la decadència, no? de tot això. Ara ha sigut la llum, que malauradament és veritat que és un factor que no és culpa de ningú en concret d'aquí, però que ens ha afectat molt, no ens esperàvem, acabem de començar la temporada i això, clar, què comporta? Que hi ha molta gestió, els directors tècnics dels clubs estan fent malabars per poder que la canalla tingui un lloc per entrenar, entrenant allà a la xespa fora, que no és idoni. Clar, hem mogut tots els horaris també perquè els grans, els de divisions d'honor i les noies també del femení, puguin entrenar en l'espai que toca. No podem estar així molt de temps i llavors hi ha una preocupació de les famílies. Hi ha famílies que pregunten això quan es solucionarà. Clar, no tenim una resposta. Jo parlo com usuari també i no sabem, ja les meves companyes estan entrenant a l'INEF en un camp amb sorra que també es poden fer mal i poden haver lesions i coses, o sigui que el que volem és una resposta i també volem una mica d'interès, perquè a vegades sentim que això no interessa a ningú. És com que estem lluitant
amb no sabem qui, perquè no només és això, són les dutxes, l'any passat no teníem aigua calenta, i nosaltres ens anem adaptant a tot, al final t'acabes adaptant, però és injust, no? És una instal·lació pública, aquí venen nens que potser no poden anar a un polo a fer esport, perquè és molt car, i llavors és l'únic espai on tenen per fer esport. Llavors, si volem fer créixer l'esport a Barcelona, com cal, necessitem que la part municipal estigui atesa com correspon. Moltes gràcies. Sí que hem de dir que aquestes són instal·lacions que es van inaugurar amb motiu dels Jocs Olímpics de Barcelona en 1992. Ells han denunciat també aquest procés de degradació que s'està produint en aquestes instal·lacions, en aquest complex esportiu municipal Pau Negre. Hem de dir també que un telespectador s'ha posat en contacte amb nosaltres i ens ha dit que també per culpa d'un robatori del cablejat s'han quedat sense llum al complex esportiu que hi ha aquí al costat, el camp de béisbol Carlos Pérez de Rozas. Ahir justament hi va començar el campionat d'Espanya sub-15 de béisbol i diuen que només poden jugar de dia. Per altra banda, ens hem posat també en contacte amb l'Ajuntament. Ells ens han dit que estan intentant resoldre la situació amb el gestor d'aquestes instal·lacions. Actualment està formalitzant-se la licitació de l'equipament, de les obres que s'han de fer per resoldre aquesta situació de manca de llum, i ens han dit també que modernitzaran totes les instal·lacions amb tecnologia LED. Però, mentrestant, no hi ha calendari i tampoc no s'està donant una solució alternativa mentre no es resolgui aquesta situació de manca de llum, i per tant d'aquí pocs dies a les 6, a les 5 de la tarda ja serà fosc i no podran entrenar en aquest complex, en aquest camp d'hoquei herba d'aquí del complex esportiu Pau Negre de Montjuïc. D'entrada, moltíssimes gràcies per fer-nos confiança, perquè